Bueno, xerram ara de la fallida de la caixa d'estalvi més popular de les Illes Balears, la nostra. Per això tenim amb nosaltres l'economista i exconseller d'Hisenda del govern, Carles Manera. Senyor Manera, benvingut. Bueno, el senyor Manera recentment va descarregar la culpa de bancària, actualment investigada per l'Audiència Nacional, la responsabilitat de l'enfonsament de l'entitat durant la seva compareixença en el Congrés de Diputats per la Comissió d'Investigació de la Crisi Financera. Senyor Manera, primera pregunta és obligada. Per què aquesta senyalança o dita la cúpula de la nostra? Ells sabien el que estava passant. Bueno, anem a veure. Quan passa una catàstrofe d'aquesta naturalesa, que motivada per distintes actuacions presidides per un excessiu risc a les inversions, principalment immobiliàries, una dependència absoluta de determinats grups empresarials que són finançats i una focalització en un sector productiu, que és el sector del totxo, el sector immobiliari, evidentment això genera una sèrie de dificultats enormes dintre del sistema financer. El per què explicar que és un problema de la cúpula de la nostra, o perquè bàsicament són la gent que tenia més informació, molt més que tot un consell d'administració, que estava format per gent molt heterogènia i que disposava de millors contactes amb els mercats financers i amb els mercats internacionals i nacionals. De manera que aquí hi ha un problema de responsabilitat amb aquest aspecte per part de determinada cúpula, diguem-ne, de l'entitat bancària. Senyor Manera, però de tota manera, en aquell moment, el govern també, diguéssim que estava al corrent, estava darrere també de la nostra, vostè era conseller, no varen detectar res, detectar cap moviment, qualque cosa sospitosa que diferents centres d'alarmes. Se sospita sobre les actuacions financeres que se feien abans del 2008, que és quan esclata la gran recessió, hi eren pràcticament per tot el sistema financer. És a dir, que podia haver-hi motivacions de prevenció, de cautela, etc. Però absolutament ningú, i me creguin, no creguin a qui els digui que varen sobreveure venir la crisi, perquè no és cert. És a dir, ningú va sobreveure venir la crisi. La crisi va ser d'una profunditat molt més elevada del que els economistes, els tècnics, els experts podien predir. De manera que ara és molt fàcil dir, ningú va sobreveure venir, ni tan sol la cúpula de la nostra. És fàcil dir-ho a toro pasado, com se sol dir, no? En el moment que se vivia l'etapa del gran boom immobiliari, de la gran bombolla, tothom pensava que la crisi seria momentània, seria molt breu. Pràcticament això és el que se deia des del Fons Monetari Internacional, des de la Reserva Federal, des del Banc Mundial. Pràcticament totes les grans institucions estaven explicant que la crisi era una crisi d'ajustaments lleugers, que en un any... El brote verde és de Zapatero. Bueno, això és un altre tema que, si vol, podem entrar, però era una cosa molt, molt ajustada, amb un plaç molt breu de temps. La cosa es va complicar arran de la caiguda de Lehman Brothers el setembre del 2008 i a partir d'aquí, clar, es va disparar totalment el fenomen de la crisi. Señor Manera, y ustedes, formando parte del gobierno, decían que se podía desconfiar ya de todo el sistema financiero. ¿No había ningún mecanismo para poder investigar eso? Porque, discúlpeme, suena como ha dicho usted, ¿no? A toro pasado... Bueno, pues todo se ve, ¿no? Pero en ese momento no se podía hacer nada, nadie lo comentaba, nadie metía el dedo para saber qué estaba pasando, de verdad. Abans del 2008 sí que se sabia que hi havia una sèrie d'operacions que havia fet la nostra amb el mercat immobiliari en determinats grups empresarials, això se sabia abans del 2008. Ara, a partir del 2008 no hi havia indicis tan notoris de problemes greus. Tal vegada, el que va esclatar d'una manera molt, molt important va ser el cas de les inversions a Miami i a Las Vegas, no? Però això es va fer a través d'empreses participades, és a dir, totalment opaques a qualsevol control. Això es va fer a través d'Invernostra. No ho va fer la nostra de manera directa, ho va fer a través d'una empresa participada. I en el cas que ustedes hubieran visto indicios reales que les hubieran llevado a pensar eso, ¿qué mecanismos tiene una administración, en este caso la suya, para poder controlar eso? Els marges d'actuació d'un govern autonòmic
amb el sistema financer són escassíssims. És a dir, no se pot demanar a un govern autonòmic que pugui fer coses que ni tan sols el regulador va fer o podia fer, que és el Banc d'Espanya. De manera que el nivell d'actuació del govern autonòmic per un tema de llei de caixes és molt limitat en relació a la capacitat d'incidència que té sobre l'administració d'una caixa d'estalvis. Això ha passat aquí i ha passat pràcticament de totes les comunitats autònomes. Si vos sembla, companys, a un nou convidat, connectant també amb un dels nostres economistes de capçalera, que és en Pau Montserrat, a qui donem la benvinguda. Pau, benvingut als 5 dies. La teva opinió, com varen actuar els polítics davant de la caiguda de la nostra? Quina és la teva opinió al respecte, Pau? Bé, sí, xerrant de forma general, la intervenció dels polítics i dels sindicats i de les patronals, no ho oblidem, en les caixes d'estalvi és una de les raons bàsiques que s'assenyalen per explicar la caiguda de tot un sector com és el sector de les caixes d'estalvi. No podem donar només la culpa en els directius, sinó podem només donar la culpa a una crisi que, segons l'exconseller Manera, qualsevol economista que digui que se podia preveure abans de Lehman Brothers no té raó, però hi ha molts economistes i molts de factors, sobretot que venien dels Estats Units, que assenyalaven ja en el 2007 que venia cap aquí una crisi financera importantíssima. Evidentment, no sabíem ni de la gravetat ni de la duració, però sí que se podia saber abans de Lehman Brothers que venia una crisi, i no, això no és informació d'ara o passat, això és informació de la que disposava el propi mercat. Però el que hem de deixar ben clar és que la intervenció de polítics, de patronals i de sindicat a les caixes d'estalvi són la raó de que ara no tinguin caixes d'estalvi, perquè la mateixa crisi que han viscut les caixes d'estalvi l'han viscut les entitats privades, els bancs privats, i per sort seguim tenint bancs privats, si bé n'hi ha qualcun que ha estat a punt de fer fallida també. Senyor Manera, vos sonegava això que ara m'imagino que no està d'acord amb en Pau. Sí, discrep del bon amic Pau, a més que som amics i ens coneixem fa molt de temps. Ha estat alumne meu, a més, el Pau, és a dir que... I en quin punt discrepa, senyor Manera? Discrep per un motiu molt clar, perquè no és el mateix una caixa d'estalvis que un banc. És a dir, el problema que varen tenir les caixes en general a Espanya és que varen actuar com a bancs, quan no són bancs. És a dir, es varen ficar en operacions que per les quals no estaven ni capacitades per la seva pròpia normativa, per la seva pròpia actes fundacionals i estatuts, ni estaven preparades tècnicament. És a dir, se refereix, per exemple, als 50 milions d'euros invertits en immobiliàries a Miami. Per exemple. No era funció d'una caixa. Això no és funció d'una caixa. Fixi's que les caixes que s'han mantingut estables, sobretot són de petita dimensió, i sobretot perquè varen fer estrictament la funció de caixes. Les de Colònia o la caixa d'Ontinyent. Exactament. És a dir, varen ser entitats que no es varen ficar amb altres tipus de problemes. Miri, les caixes d'estalvi com operen? Com operen? Operen a través dels recursos propis que tenen dels seus clients. Els seus clients són, diguem-ne així, regionals, són pròxims. Si vostè opera amb els passius dels clients propers, té una quantitat de diners disponible per fer inversions. Però si vostè se fica en operacions internacionals o en operacions de forta expansió, vostè necessitarà els passius dels seus clients i més inversió o, diguem-ne, captació de recursos del mercat internacional. Un mercat internacional que en aquell moment era volàtil, poc transparent, voluble i molt, molt inestable. Aquest és el problema. Aquest és el problema. En Pau ens escolta, senyor Manera, i sí, precisament ara que ho deia, li volia demanar menys que em pensa sobre l'arrel d'aquest assumpte que afirma el senyor Manera, que les caixes van actuar com si fossin bancs, no?, com a part de... d'aquesta problemàtica. Ho veu així, Pau, ho veus així? Realment vàrem actuar, les caixes vàrem actuar com si fossin bancs? Si la raó de la desaparició de les caixes d'estalvi és que van actuar com si fossin bancs i se van trobar amb la dificultat d'aconseguir més recursos del mercat majorista, tindríem molt més de bancs tancats. En tot cas, jo sí que estic d'acord amb el senyor Manera, amb el amic Manera, efectivament, i el professor Manera, estic d'acord en que van actuar com a bancs, però van actuar com a molts mals bancs. I en els bancs privats, en teoria, perquè tampoc no està passant, quan el banc privat fa males operacions de banc, té conseqüències per als seus, els que han decidit i els que els han de fiscalitzar.
El problema de la nostra, jo penso, i això ja és una opinió més personal, el problema és que segurament té tota la raó del món, perquè a més té molta més informació el senyor Carles Manera, però aquí haguéssim necessitat d'una comissió d'investigació que no tenim i no tenim per culpa o per criteri del Partit Popular i també del Partit Socialista. Senyor Manera, bé, a mi també constantment en aquesta taula hem xerrat i el que mos sorprèn que no hi hagi noms i llinatges aquí, entre comates, culpar. Sembla que els directius, per exemple, tornant en aquesta operació als Estats Units, no sabien res de 50 milions d'euros, que no són bromes, no és una quantitat, bé, no sé per vostres economistes, però pels mortals, 50 milions d'euros invertits a Miami, que sembla que ningú sap res d'aquestes opinions, jo firmava el que m'ha posat. Això també és normal? Mos ho han d'empassar, aquest anàlisi? No és normal. El que passa és que els que han de respondre en aquestes preguntes són la gent que dirigia l'entitat, no les institucions o els organismes que no tenien competència per incidir sobre la nostra mídia. A mi el que se me va demanar com a conseller, el més important que se me va demanar com a conseller per actuar sobre la nostra és pràcticament una nacionalització de la Caixa. Això era inviable. És a dir, se me culpa d'alguna manera de que la nostra va desaparèixer perquè el govern no va actuar, però és que el govern no podia actuar. No tenia ni competències jurídiques ni tenia capacitat pressupostària. I demanar una comissió d'investigació, això era impossible. Però, no, un moment, me deixi, si me permet acabar. És que si no mesclant les coses. És a dir, el que pot fer un govern és el que pot fer, és a dir, no se li pot demanar més. Home, si vols entrar en fallida tot el govern i posar tots els recursos per salvar un banc privat, ho pots fer, però és una decisió molt delicada. Aleshores, a partir d'aquí, incidir en més temes de caràcter organitzatiu, administratiu i financer de la nostra, els governs autonòmics, vostè ho demani a qualsevol autonomia, no tenen capacitat normativa per fer-ho. No, que ja està legal. És que no poden fer-ho, no tenen capacitat normativa. Fernando Talent volia fer un comentari, Fernando. Sí, jo, des del màxim respecte, clar, jo sent coses que vostè bé diu com a economista i exconseller, però crec que s'estan mesclant, és a dir, s'està utilitzant la crisi com una excusa de desenfonsament de la nostra, que jo crec que fora crisi s'hagués enfonsat ben igual. Des del meu particular punt de vista, perquè la nostra era, i tots els que estem una mica en el món, sabíem que era un sistema per col·locar amics, el president de la nostra era germà d'un conseller, sense cap antecedent ni cap coneixement en matèria econòmica, els membres del Consell d'Administració pues, eren els amics dels amics. Això, la nostra sempre ha funcionat així. I les operacions de risc no anaven a un banc perquè un banc te feien un anàlisi de risc. Anàvem a la nostra i a la nostra passava tot. I a la nostra tot colava. I si llavors tot això no ho recobram, és del nostre amic, és d'aquest. Jo no m'atreves a dir noms, però els atenc en el cap. I vostre també. D'operacions de promocions, sapiguent, jo sé cert que sapiguent que aquest dobbes no se tornaria. I aquest dobbes era de tots els mallorquins, de tots els balears. I que ningú assumeix aquí una responsabilitat i que ningú doni la passa de dir efectivament, el Consell d'Administració eren quatre amics que a més mos duíem una pasta gansa per ni tan siquiera assistir a la reunió del Consell d'Administració. Que se'l reconegui jo. A mi ja m'és igual qui tingui la culpa. A mi que m'és, com a impositor, ex-impositor de la nostra. Però que ara tot ha acabat, perquè hi va haver una crisi l'any 2007 per la caiguda de Lehman Brothers, no és exactament així, perquè jo record abans del 2007 que jo estava en el món, estava vinculat en el futbol, tenia relació amb gent que me parlava molt de la nostra, i el que se palpava és això se'n va. Com quasi totes les caixes que tenien una extraordinària vinculació política amb el partit que fos, però que ens ha duit en això. Jo crec que no ha estat la crisi, ha estat l'utilització política de l'entitat financera. Hi ha coses en les que puc estar d'acord, amb altres no. És a dir,
Home, no és una broma que el 2008 esclata la crisi més important des dels anys 30. No poden minimitzar això. Això afecta, ens ha afectat a tots, ens està afectant a tots. És a dir, no podem dir, escolti, això, la nostra s'hagués caigut abans. No ho sabem, no sabem el que hagués passat. El que sí que és cert, i jo ho he dit abans, és que abans del 2007-2008 sí que teníem notícies que havien sortit en els mitjans de comunicació d'operacions complicades, no molt diàfanes, que s'havien fet. Però d'aquí a deduir que això hagués fet una fallida monumental, home, jo no m'atreviria a ser tan agosarat per dir això, no? Però ja ho dic jo. No ho tinc clar, no ho tinc clar que passés això. No ho tinc clar que passés això. Darrera pregunta, Raquel. Señor Manera, usted, de alguna manera, quizás no en lo fáctico, pero en lo humano sí, de alguna manera se siente responsable de este desbarate tan obsceno que fue. Per res, absolutament. Home, només faltaria. És a dir, jo vaig entrar de conseller el mes de juliol del 2007. És a dir, abans... Per la inacció, me refiero, no? No, insisteixo en el que li dic. És a dir, les competències per actuar sobre les caixes d'estalvi són del regulador. No són del govern de les Illes Balears ni d'un govern autonòmic. Gràcies. Senyor Carles Manera. Moltíssimes gràcies per haver-nos visitat avui aquí en aquests 5 dies per parlar d'aquest tema que nosaltres aquí sempre... En xerram, sempre que xerram d'això, en xerram amb un poquet de pena, perquè és una cosa que teníem tots i que vàrem perdre, que va ser una vertedera llàstima. A més, si qualque dia s'arriba per la fila d'agulla i se sap qui varen ser responsables i que si hi ha conseqüències penals culpables. Jo crec que ja poden tenir informacions importants, en què dic que... Perquè ho paguin, si pot ser. Això és el que anava a dir? Això és el que anava a dir. Home, jo vaig fer una compareixença fa pocs dies en el Congrés dels Diputats i vaig donar tota aquesta d'informació al respecte. Important. De manera, moltíssimes gràcies per ser avui en el nostre tot. Continuem xerrant del tema, perquè l'oficina de Bankia fa 2 setmanes i busques de la fusió operativa amb BMN la nostra s'han convertit en un escenari pràcticament caòtic. Les queixes i les denúncies dels clients comencen a acumular-se. Avui aprofundim en les conseqüències d'aquesta fusió que està provocant un ampli ventall de problemes, però també anem a l'origen, com en xerrat ara, que era la fallida de la nostra. Continuem amb Pau Montserrat a l'altra banda de fil directe, però també ara tenim via telefònica el president de Consubal, Alfonso Rodríguez. Alfonso, benvingut. Bueno, cada vegada més els usuaris se queixen del funcionament caòtic de les oficines de Bankia. Alfonso. Pues sí, la verdad es que cada día tenemos nuevas quejas, nuevas sorpresas. Hoy, por ejemplo, hemos tenido la denuncia de un consumidor que cobra su ayuda familiar a través de BMN y que ahora con la fusión este mes no la ha podido recibir, no la ha recibido y está teniendo algún tipo de problema económico. Y como este, estamos recibiendo quejas de personas que no han cobrado la nómina, recibos devueltos y sobre todo muchísimas quejas por el trato inhumano que estan recibiendo en algunas oficinas. Clar, ho has dit, Alfonso, sobretot nòmines que no arriben, que aquesta és la part, jo crec que més important per a moltes persones, però també, just avui, l'oficina d'Alexander Fleming, Sacoa, donava pràcticament sa volta a tot el carrer. Se farà alguna cosa en ses coes? Les queixes que rebeu, sobretot, són també d'aquestes esperes? Sí, la verdad es que el trato que se está recibiendo es muy, muy, muy malo por parte de los empleados, pero y además lo que más le está doliendo a los consumidores que se quejan del trato es que le están recibiendo de los empleados, de lo que eran empleados, oficinas de BMN, o sea, personas que conocían de cuando era BMN y que ahora llegan y bueno, es impresentable. La verdad que esta mañana en la oficina que ha mencionado y en una que hemos estado nosotros en calle Aragón comprobándolo, la verdad que era un caos total. Alfonso, ¿qué han de fer els usuaris? ¿Qué han de fer els clients? ¿De quina manera poden reclamar? Bueno, todas aquellas personas que este caos, esta fusión entre las dos entidades le haya supuesto algún perjuicio económico, indudablemente es cuantificarlo. Y lo primero, presentar una reclamación al servicio de atención al cliente de la propia entidad. Y a partir de aquí,
si, bueno, el banco tendrá 2 meses para contestar y si no contesta, pues al Banco de España o al juzgado. Alfonso Rodríguez, moltíssimes gràcies per atendre'ns una vegada més, company. Gràcies, Alfonso. A vosotros. Volem demanar-li, fer-li pràcticament la mateixa pregunta, també, per en Pau Montserrat, que encara és amb nosaltres, i li volíem demanar més si ell sap per què està passant això. Quin és el problema perquè se volta un banc faci la volta la mansana, com passava avui de matí, Pau? Què està passant? Bé, no sé la raó concreta, però sí que de lo que ha comentat Alfonso és una conseqüència de passar de la forma de fer feina que podia tenir l'empleat d'una caixa d'estalvis a la forma de fer feina que tenen els empleats, que se'ls hi força tenir els empleats d'un banc privat, que el que cerca pues, és rentabilitzar cada client i, per tant, se posen a disposició dels clients que van físicament manco persones amb manco temps i amb manco interès. I quan hi ha manco persones en una oficina i, a més, el personal el que té interès és que facin via o que facin les nostres operacions en el caixer o via internet, pues passa el que passa, que tenim una clientela que demanda uns serveis, que són uns serveis de proximitat, i un banc, que ara és banc ja, que no vol oferir un servei de proximitat, sinó que vol ser un banc privat rentable i el més rentable possible. Pau Montserrat, economista, moltíssimes gràcies per participar en aquest programa amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Si vos sembla, connectam també amb en Joan Torrents, que és portaveu del sindicat Unió Obrera Balear. Joan, benvingut als 5 dies. Bon dia. La situació aquesta que explicàvem ara, just d'aquest caos, d'aquestes coes, provocat per una onada també de queixes als portals de consumidors, ha tingut repercussions en els treballadors, no? Si és així, de quina forma? Sí, bé, els nostres clients estan patint de valent, els treballadors també, perquè estan obligats a fer un sobreesforç i a donar la cara per altres, no? Els treballadors estan ara mateix fent una dedicació extraordinària, dedicant hores de família, el que podrien ser hores de família per arreglar incidències. I, per altra banda, la direcció no ajuda perquè ha començat a demanar productivitat, això que comentava ara en Pau Montserrat. Vos sentiu pressionats, perdona'm, Joan, ara que deia en Pau, no, que els treballadors es veuen obligats a seguir unes noves normes, és així, sentiu una pressió? És així, la pressió comercial cada vegada va a més. Ja, òbviament, ella se va incrementar i en Bankia va pel mateix camí. Joan, per a com pot ser que vos demanin productivitat amb aquest caos? És una bona pregunta, sí. Si vos queixau que hi ha eines que no funcionen, m'imagino que són programes informàtics, que teniu problemes. Pot ser? Bé, aquí s'han juntat diverses coses. Una d'elles és una conversió de base de dades bastant deficient. Deficient o no suficientment depurada. Aquí algú va dir que dia de 9 de març hi hauria integració i s'ha complit, però el desastre ha estat monumental. Altres vegades el que ha passat és, o sigui, migracions d'una base de dades a altres n'hem fet moltes durant la història. Des que érem la nostra, passant per PMN també, i mai havia passat això. Per què? Perquè se feien uns cicles de proves i si era necessari retardar la data de posada en marxa dels nous programes, o del canvi de sistema, se retrasava. Per complir en el fet rellevant que va publicar Bankia quan de la fusió, hi havia temps fins dia 30 de juny per fer la integració tecnològica. Per què s'ha fet dia 9 de març? Que m'ho explica la direcció, perquè no, nosaltres no ho entenem. Clar, Joan, és que més també vosaltres mateixos heu dit que ja no tan sols els treballadors, la pressió que esteu són majors, sinó que també els clients se senten molt com a menyspreats, no? Sí, ho entenem perfectament, perquè fer dues hores de cua no és gens agradable i que un producte que tenies contractat i que funcionava perfectament deixi de funcionar en un moment crític com després de Pasqua com un necessitador pes, o, en fi, tot això ho lamentam molt i esperam que la direcció... Bueno, nosaltres, dia 4 d'abril, vàrem enviar una carta a la direcció dient que encara era hora que demanés disculpes a la clientela, en el final ho vàrem fent la boca petita, en fi, estem amb això. Joan Torrents, moltíssimes gràcies per aquesta informació i tant de bo es pugui solucionar aquest problema tant per part dels treballadors com per part dels usuaris, perquè no és agradable, sens dubte, per cap de les dues bandes. Gràcies, Joan. Gràcies. Sí, un comentari més. Sí, endavant.
a part de la migració deficient que havia, comentat o no aprovada, també s'han juntat altres coses com els tancaments massius d'oficines que han viscut en els darrers mesos, vosaltres ho sabeu bé, els despidors de CERE. En fi, nosaltres pensam que aquí s'hauria de reconduir la situació deixant de tancar oficines per començar i deixant de despedir gent. No? Clar, com menys treballadors hi hagi, pitjor serà. Joan, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Joan.